Soc la Cristina de Zenna Interiorisme i la reforma que us ensenyem avui jo també hi vindria a viure. On ens trobem ara és a la zona de la cuina. Tenim dos elements molt importants. Un d'ells, la península, amb 3 zones de cocció on els clients poden cuinar tant a gas com en inducció. I al darrere tenim la zona d'aigües tota concentrada, amb rentavaixelles i també la pica. A continuació ja ens anem en una paret molt important perquè hi tenim molt d'emmagatzematge. Tenim tant alimentació com també tenim cocció, refrigeració i en aquest cas, fins a arribar a la porta de l'entrada, tenim un espai per partits electrodomèstics. I a continuació donem pas a la zona de menjador, amb una gran taula que ja tenien els clients feta d'arrels d'olivera. Just davant de la taula tenim un moble amb un vidre retroil·luminat que ens dona també servei en aquesta taula i que és el punt final de la paret que parlàvem a l'inici. Aquesta paret que albergava a la cuina, però que també aquí hi tenim amagat el quadre de llums, la zona d'alarma i la porta d'entrada. Un dels meus espais preferits i que estic segura que els clients gaudiran moltíssim amb amics i família és la sala d'estar. Una sala d'estar a doble alçada i amb sostre inclinat en el que hem instal·lat un sofà gran amb teixits naturals i també hem dissenyat aquest moble que veieu aquí sota, que està fet amb xapa natural de roure i que hem donat una continuïtat a la seva veta d'inici a fi. Un dels dormitoris l'hem deixat preparat amb dues funcions. Una, tenir una zona d'escriptori per als nostres clients i la segona, tenir un espai on els seus nets es puguin quedar a dormir. I en previsió de l'espai que tenim, hem comprat un llit niu que, quan l'obrim, ja el tenim en l'alçada corresponent per tenir així una major comoditat a l'hora d'instal·lar-lo. Hem reformat els 3 banys que tenim a l'habitatge. Una de les coses que hem fet ha estat seguir amb el mateix paviment dins la dutxa. Així, d'aquesta manera, obtenim una continuïtat en tot el nostre terra. En els 2 banys de la planta baixa hem tingut suficient espai com per poder integrar una sabonera en cada un d'ells. Una altra de les parts essencials és la griferia, i és que tenim totes les aixetes empotrades, tant a paret com també a sostre, i l'acabat sempre és acer inoxidable. Una altra de les peces claus és el fossejat que hem creat a la dutxa. Té 2 funcionalitats. Una d'elles és la il·luminació a través d'una tiralet i la segona és que hem creat en ella una ranura que ens genera l'espai de conducció cap a l'extractor que tenim situat en una habitació al costat. D'aquesta manera no sentim gairebé soroll. I el passadís d'accés a l'habitació principal l'hem transformat en una gran zona d'emmagatzematge. Tenim armaris a dreta i a esquerra i també hem amagat una porta que ens dona accés al rentador. Un dels requeriments del projecte era poder tenir un espai de rentador a l'interior de l'habitatge. A banda, també volien que rentadora i secadora estiguessin elevades per poder tenir una major comoditat a l'hora d'usar-les. En el mobiliari que hem fet a mida hem dissenyat 2 calaixos que permeten poder posar els cubells mentre fem ús de rentadora i secadora. A banda, també hem dissenyat un extraïble que ens permet separar la roba abans de ser rentada. I a través del passadís d'emmagatzematge arribem finalment a la zona del dormitori suite. En el dormitori hi hem instal·lat un gran capçal tapissat i també un parell de plics que ens donen tant llum d'ambient com llum de lectura. I del dormitori tenim pas directe al menjador i sala d'estar, que ens permeten, a través d'aquesta escala, accedir a la planta de dalt.
I arribem a la zona de biblioteca, un espai on poder gaudir de la lectura i que, a més, hem aprofitat per redistribuir i obtenir així una gran zona d'emmagatzematge. I com no podia ser d'una altra manera, a la suite de la planta superior també hem tingut en compte l'emmagatzematge. És per això que hem aprofitat la màxima alçada que ens permet per tal de poder tenir 2 armaris grans amb gran capacitat. Al tenir un sostre inclinat sense fals sostre, el que hem instal·lat és una il·luminació de superfície que gira i ens permet il·luminar cada zona. Gaudir de l'exterior tant a l'hivern com a l'estiu era clau també per als nostres clients. Per això hem instal·lat tota una zona de sala d'estar i també de menjador per poder gaudir amb la família i els amics. Si voleu veure més projectes com aquest, ens podeu seguir a les nostres xarxes socials i també visitar la nostra pàgina web, estudizenna.com.